acompanya a la taula. Les tres institucions estan conjurades en la càtedra amb un únic propòsit, que és conservar i difondre el llegat de Josep Pla, a través del rigor acadèmic i a través de múltiples activitats. La trobada d'avui doncs, no és fortuïta. Presentem en societat i presentem a Palafrugell, a cura de Guillem Molla, que està a la meva dreta, l'edició dels materials escrits que testimonien la relació d'amistat entre Jaume Vicens Vives i Josep Pla, o Josep Pla i Jaume Vicens Vives, que amb les amistats no hi ha mai relacions unidireccionals. Escrivia Manuel Lledonosa sobre Jaume Vicens Vives. És indubtable que amb el pas dels anys s'han modificat molt els coneixements i les interpretacions de la història catalana des de la mort de Vicens, sobretot en el món contemporani. Però l'aportació cabdal de Vicens fou la renovació historiogràfica, l'obertura als corrents internacionals i l'esperit crític a l'hora de les interpretacions, tant del nostre passat com del nostre present. També el seu mestratge universitari, l'aprovació d'equips i projectes, inclosos els editorials, fou exemplar. En el terreny polític, la seva aportació a la història catalana i espanyola i les seves reflexions convidaven, d'una banda, a renovar el catalanisme i els intel·lectuals i historiadors espanyols a descentralitzar la seva visió de l'Estat, però de l'altra no deixava de fixar una línia que prosseguia el camí traçat per Prat de la Riba i per Cambó. Es tractava de modernitzar i posar al dia el projecte nacional català i la seva inserció en una nova Espanya democràtica i plural. Són inquietuds que Jaume Vicens Vives i Josep Pla compartien, i donat que nosaltres compartim amb ells, amb aquests dos gegants de la nostra cultura, no només la geografia, sinó un moment d'hores afligides, per dir-ho la manera de Quim Nadal en el pròleg, segurament aquest llibre és doblement oportú. Però deixem que siguin les persones que l'han fet possible que ens en parlin. En primer lloc, sisplau, el senyor Xavier Pla. Moltes gràcies, Carme. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies a la Fundació Pla per acollir-nos una altra vegada. Tots els llibres fan il·lusió, sempre, però potser de vegades n'hi ha que tenen una emoció especial, i aquest és fruit d'una complicitat de moltes persones, de molta gent que han ajudat a poder-lo fer i a poder-lo tenir aquí. I per això a mi m'agrada començar dient això, que aquest és un llibre que ha costat esforços, però que hi hem posat molta il·lusió i que tothom, des del seu punt de vista o des de la seva participació, ha col·laborat a que avui tinguem aquest volum de correspondència entre Josep Pla i Jaume Vicens Vives. Deixeu-me començar llegint una frase que és força coneguda, una reflexió força coneguda de Josep Pla, que deia: "A mi m'hauria agradat de viure en un ambient literari caracteritzat per una gran profusió de documents personals. Memòries, records, reminiscències, que són les ombres de les ombres dels records, biografies, correspondències, retrats literaris. En aquest sentit, la literatura anglesa és un prodigi. La literatura anglesa, en aquest sentit, repeteixo, és un permanent i fabulós prodigi. La francesa també, encara que més donada al vedatisme. La literatura no és més que un esforç contra l'oblit. La literatura personal destrueix la distinció romàntica entre l'home de lletres i un home qualsevol, cultivat, que escriu. Amb una ploma a la mà, tothom és igual. Sobre els resultats, els elements d'atzar són permanents." Bé, Pla fa molts anys que es queixava i que demanava que la literatura catalana pogués també tenir aquesta mena de coixí, de vegades secundari o de vegades marginal en relació a la gran literatura, aquesta mena de coixí cultural, aquesta mena de teixit de textos que són això que ell reclamava: biografies, correspondències, retrats literaris, llibres de records, llibres de memòries. Avui presentem un volum de cartes, una correspondència, un epistolari entre el mateix Josep Pla i Jaume Vicens Vives. Potser ell no s'imaginava, en el moment d'escriure aquestes paraules, que de fet gairebé ell tot sol ompliria en part aquest buit
de la cultura catalana, de la literatura catalana. En part, perquè, per sort, els últims anys s'estan publicant moltes correspondències, per exemple, entre gent de l'exili, entre la gent de l'exili i l'interior, entre intel·lectuals, entre historiadors, entre filòsofs. Per sort, insisteixo, la cultura catalana pot, en aquests moments, presentar un grup d'edicions, de cartes, també de dietaris que havien quedat inèdits i que finalment s'han publicat, i potser, si el mateix Pla ho pogués veure i ho pogués llegir, doncs potser se'n sentiria satisfet. L'any passat vam impulsar la publicació d'un epistolari important també entre dos altres grans monstres de la cultura i del periodisme català, entre Josep Pla i Gaziel. Fa ja força anys es va publicar la correspondència entre Josep Pla i l'editor Josep Maria Cruzet. És a dir, que en poc temps anem tenint la possibilitat de llegir no només la literatura publicada per Josep Pla, sinó també totes aquelles reflexions que de manera privada ell mateix escrivia o de manera confidencial ell mateix enviava a altres persones. Com que no em vull allargar, deixeu-me dir algunes coses que un parell de coses que no és que siguin una excusa retòrica o de falsa modèstia. De vegades hi ha gent que em diu, home, però aquest epistolari, com és que no parlen de això? Bé, els epistolaris són sempre fruits de l'atzar. Tenim en aquests moments, des de la càtedra Josep Pla, la intenció de publicar tots els, o de proposar a l'editorial la publicació d'epistolaris que tinguin gruix, que tinguin qualitat i que puguin conformar un llibre. Però aquesta oportunitat no sempre la tenim, perquè recordeu que Josep Pla guardava sempre totes les cartes que rebia, o majoritàriament les cartes que rebia, i en canvi tenim moltes dificultats per anar a buscar en els arxius o en els fons d'alguns dels seus corresponsals, que malauradament ha fet que les cartes de Pla hagin desaparegut o no s'hagin conservat o no hi podem tenir accés pels motius que sigui. Per tant, l'epistolari, cada vegada, cada correspondència, cada epistolari és diferent. De vegades no parlen de coses importants perquè no en podien parlar en forma de carta, perquè sota el franquisme hi havia sempre el risc que la censura obrís una carta personal. De vegades potser no en parlaven perquè es veien sovint. Aquí es nota, Pla i Vicenç Vives es veien sovint. No hi havia potser la mobilitat que hi ha ara, però Vicenç Vives no parava anant amunt i avall entre Barcelona i l'Empordà, i Pla també es movia. Per tant, i també alguna vegada potser parlaven per telèfon. És a dir, que l'epistolari és forçosament irregular. No estem davant d'una correspondència política, no estem davant d'una correspondència literària, no estem davant d'una correspondència periodística, però estem davant d'una correspondència entre dos homes que parlen de política, que parlen de literatura i que parlen de periodisme. Jo penso que hem d'agrair al grup 62 i a Edicions Destino que hagi apostat per aquest tipus de publicacions. Sabem que no són best-sellers, no són la novel·la de l'any ni la novel·la del moment, però em fa l'efecte que tots som conscients que la publicació i, a més, la successiva publicació de diversos documents d'aquest tipus és una feina d'un abast i d'una profunditat culturals importantíssima. I, per tant, hem d'agrair a Destino, que ha estat sempre l'editorial de Pla, que continuï apostant, fins i tot, no només reeditant el Quadern Gris o el Carrer Estret, sinó també publicant, per exemple, una correspondència com aquesta. Jo vull agrair també molt personalment la complicitat del professor Joaquim Nadal, que de seguida que en vam parlar amb en Jordi Cornudella vam veure que era la persona ideal per escriure en el pròleg, per motius gairebé, per començar, personals i familiars,
com a historiador com a historiador de Catalunya, com a historiador del catalanisme polític, com a persona que ha reflexionat sobre això tan complex que és el catalanisme polític del segle XX, i per tant em sembla que el seu pròleg és una interpretació alhora personal i objectiva com a historiador del material que estem presentant. I també vull agrair a en Guillem Molla, que va defensar una tesi a la Universitat de Girona ja fa uns quants anys, no sé, el 2010, doncs fa 10 anys quasi, una tesi excel·lent sobre Ramon Esquerra i la introducció del comparatisme en la cultura catalana, i que, bé, això també és simptomàtic, ara és professor a Massachusetts, ja m'has dit que estàs molt bé a Massachusetts, però penso quin país és aquest que es permet el luxe de tenir a filòlegs i a crítics doncs, treballant als Estats Units. No? Però és, per tant, és una gran satisfacció que també hagis pogut incorporar-te i, per dir-ho així, impulsar l'edició del text de les cartes. Bé, ja veieu que penso que ens toca ser agraïts, però he començat dient que també hi havia una part d'emoció. És a dir, que per molts de nosaltres la figura de Jaume Vicens Vives és una figura que gairebé s'esborra, no?, en el record, que l'hem llegit, però que sobretot hem vist l'impacte que va causar la seva personalitat i la seva energia vital en molts dels seus contemporanis. I aquest impacte es nota també en les paraules de Josep Clar, en les cartes que hi ha aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Trini. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Més que parlar del llibre que ho faran en Quim Nadal, jo i el Xavier ja ha dit unes quantes coses, volia aprofitar la videntesa per incidir una mica més en consideracions d'ordre editorial que van una mica en una de les línies que apuntava en Xavier. Existeix la Fundació Josep Pla, existeix els hereus de la família Pla, l'agència literària que porta els drets dels hereus de la família Pla, etc. Existeix també aquesta càtedra de la Universitat de Girona, càtedra de Josep Pla, que fa una feina boníssima d'investigació i d'edició del material de tot el fons planià en col·laboració amb la família Broncató i naturalment també amb la Fundació Josep Pla d'aquí de Palafrugell, i també amb Edicions Destino, que és de l'any... Ah, perdó. Suposo que m'heu sentit, ara em sentireu una mica millor. Amb Edicions Destino, que des de l'any 66 és l'editorial que va publicar tots els llibres de Josep Pla, com abans ho havia fet Select, etc. Per una editorial com Destino, que està integrada dins del grup 62, que és un grup que té una vocació des del començament, d'ençà que va néixer l'any 62, Edicions 62, té una vocació, diguem-ne, universalista, que no és la... Vaja, que és una de les peculiaritats de 62 dintre del món editorial català, que és la idea d'un editorial que pugui ser al mateix temps un editorial que editi llibres de text o gairebé de llibres escolars i que editi també grans obres literàries i fins i tot obres de referència, un editorial generalista com ho podria ser Gallimard. El fet que el fons de Destino i per tant l'obra completa de Josep Pla encaixi dintre aquest projecte generalista, que és el que encara ara manté el grup 62, és una cosa que a mi, com a responsable de la part diguem-ne cultural d'aquest grup 62, que és el que m'encarrego de la gestió de clàssics, obres completes i aquesta mena de coses, és una xamba immensa que m'ha tocat. Vull dir, és una sort molt grossa que tinc i que li he d'agrair, perquè és exactament això, és un regal enorme, i és un regal no solament per la importància tan clara i tan òbvia que té Josep Pla dintre
literatura contemporània, la catalana i la que ens toca a nosaltres, de més a la hora, vull dir que no solament pensat en termes de lectors catalans que som, sinó pensat en termes de lectors que som, que no solament llegim en català, encara que comptem també tots els autors que llegim que no són catalans, Pla continua comptant moltíssim per tots nosaltres, segur. Per tant, és un escriptor que està molt per damunt diguem, de la mitjana. És un dels grans escriptors que tenim la sort de poder llegir. Doncs Pla, a banda del fet aquest, que sempre és un orgull enorme poder defensar, és a dir, haver de bregar i que a més et paguin per fer-ho, amb una obra que admires i que t'estimes, té una altra cosa que molt pocs escriptors comparteixen, jo diria que de catalans pràcticament només una, que és Mercè Rodoreda, que és un autor amb el qual la posteritat ha estat enormement generosa, que naturalment no és sinó una retribució a la generositat que ells havien tingut com a escriptors cap a la gent que els volem llegir, cap als lectors. Pla és un escriptor que no solament és important perquè en la història de la literatura és important, sinó que és important perquè tots el seguim llegint molt. És un autor que els autors quan desapareixen físicament i per tant la seva obra queda en principi més o menys tancada, sempre acaben sortint alguns inèdits o aquestes correspondències o coses, però vaja, l'obra ja no en fan més perquè ja no hi són per fer-la. Passen llargues temporades al purgatori, és una cosa que passen tots els escriptors a tot arreu. Bé, Pla no és el purgatori, Pla és el paradís i que hi segueixi. El paradís dels lectors, vull dir que Pla és un escriptor que continua atraient moltíssims lectors. Per tant, és una xamba enorme poder editar algú que t'agrada molt i que a més no tens gaires baralles amb ningú per publicar-lo perquè resulta que a més poc o molt es ven, no és un autor que faci perdre diners a ningú. Però a més es dona el cas que dintre dels clàssics catalans que els que jo controlo en el sentit que els publico, que passen més o menys per les meves mans, de fet en la situació en què som ara gràcies a la Fundació i la Càtedra, em sembla que és la situació ideal en què els autors haurien de confiar la seva posteritat si poguessin triar-ho ells, que és algú que ha escrit una obra prodigiosament prodigiosa tant en qualitat com sobretot també en quantitat, que pugui tenir la confiança que això va parar a mans d'una gent que se n'ocupen i se n'ocupen bé. Que se n'ocupen bé vol dir que aquí hi ha una conjunció idònia d'una tasca acadèmica que és necessària, que és la tasca que fa la càtedra Josep Pla, que és una tasca, diguem, de recerca acadèmica, de treball filològic sobre els textos, de fet d'investigació, de preservació, etc. Que és una tasca que moltes vegades costa molt que es tradueixi en tasca editorial normal, diguem, de difusió de cara al gran públic, és a dir, que no es tradueixi només en tesis doctorals, sinó també en llibres tan llegidors i tan amens i tan agradables com aquest epistolari. Per tant, em sembla que si jo pogués exportar la fórmula, l'exportaria a tots els altres autors. Diria, escolta, que a totes les universitats hi hagi una càtedra Mercè Rodoreda, una càtedra Josep Carner, una càtedra Carla Riba, i que la càtedra vagi fent la feina i els editors ja editarem en col·laboració amb l'editorial que farà, amb la universitat que farà la part de feina acadèmica que necessàriament s'ha de fer. I em sembla aquí que hi ha una altra cosa que és molt important i que en aquest cas s'exemplifica a la perfecció, en Xavier també ja ho ha apuntat una mica, que és que aquest llibre que ha sortit ara, i no és el primer, i no serà l'últim segur, és un llibre en què hi ha d'una banda dues figures de primeríssim ordre en la cultura catalana, un grandíssim escriptor que és Josep Pla, un grandíssim historiador que és Jaume Vicenç Vives, i això ve servit en un embolcall en el qual participen d'una banda, diguem, una veu d'autoritat, que és la d'en Quim Nadal, que és un catedràtic, historiador, reconegudíssim, una trajectòria molt, molt llarga i amb una vinculació òbvia amb el material que s'editen aquí, per un cantó, i per l'altre cantó un investigador jove que es brega, diguem, vaja, no és pas la... Home, més jove que jo, que ja se vol dir. No, és veritat, un investigador, diguem, que no és...
no és de tercera fornada, tampoc potser de la primera, no està ple de clofolles, no acaba de sortir de l'ou, ja fa una mica de temps que ha expulsat les plomes, però vaja, encara fa molt de goig, eh? No, i ara... no, però em sembla que això, que el fet que un dels perills que correria una càtedra com la càtedra de Josep Pla seria tancar molt el ventall de col·laboradors i que tot fos, i en tenim exemples amb altres autors catalans, que tot passés per unes soles mans i hi hagués un afany de control, no hi és gens, al revés. Em sembla que la càtedra també fa una molt bona feina obrint el camp el camp de proves que és cada llibre que s'edita a col·laboradors nous i diferents. I de manera que em sembla que una de les funcions que està fent també la càtedra i que a la llarga podrem avaluar millor és la de, i que des del grup 62 estem encantats de contribuir-hi, és també la de donar ocasió que més gent de l'àmbit universitari també participi en llibres que no són estrictament productes acadèmics, sinó que són productes pensats també per gent com vosaltres, és a dir, pels lectors que són, en el fons, la bona gent, els lectors de Josep Pla. Moltes gràcies. Millor aquest? Aquest no funciona. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. És un autèntic plaer ser aquí davant de tots vostès i envoltat d'autèntics experts en l'obra de Josep Pla i de Jaume Vicens Vives i de la literatura i de la història d'aquest país. Quan Xavier Pla em va proposar... Sí, d'acord. Quan Xavier Pla em va proposar fer-me càrrec de l'edició de la correspondència entre Josep Pla i Jaume Vicens Vives, vaig acceptar de seguida, no només per qui m'ho proposava, el professor Xavier Pla, amb el qual he tingut la sort de formar-me acadèmicament durant molts anys, fa molts anys, però encara ara, sinó també per la dimensió dels personatges, evidentment, tant del remitent com del receptor, no? En aquest cas, i també pel contingut que calia editar. Són unes cartes que no només mostren aquesta relació personal entre dos gegants, com deia, de la cultura catalana, de la literatura i de la historiografia, sinó també la incidència que van tenir tots dos en aquest país durant un dels períodes clau de la nostra història en plena dictadura franquista. El fet que es publica Destino, haver tingut l'ajut de Jordi Cornudella i el fet que el volum compti amb un pròleg del professor Joaquim Nadal, doncs encara engrandia més amb un interès per participar en aquesta aventura, en aquest projecte, que he de dir que ha sigut una experiència molt enriquidora i molt divertida, també. Mentre anava editant... Oh, ara, finalment, no? Ara sí. Bé, mentre anava editant m'adonava, no?, que realment és un llibre que ofereix un àmbit més privat, més íntim, més personal, no sé si dir més honest, però potser més revelador si ho posem al costat de l'obra que vam publicar en vida, és a dir, si ho posem al costat dels articles i els llibres que van sortir en el seu moment. Amb aquestes cartes i documents podem veure què hi havia entre bastidors, quines intencions, quins dubtes, quines ambicions, també l'evolució que va seguir el pensament de Pla i de Vicens al llarg dels anys 50. I segurament es pot resseguir fins i tot no només la trajectòria de totes dues personalitats, sinó també la del país. És una manera de presenciar com es van posant les bases de la futura societat postfranquista, on estaran els espais de poder, d'alguns noms, d'alguns cognoms. Bé, de fet, el pròleg, Joaquim Nadal, ja ho explica tot molt bé. Ell diu que Vicens va fer de Pla un dels seus confidents, no? I sí, tots dos es trobaven en una posició semblant, eren vistos amb cert recel, veritat, per part del catalanisme més beligerant contra la dictadura franquista. Potser el seu àmbit era un altre, però sempre van prioritzar la normalització, la supervivència i la tornada a la normalitat de la llengua i la cultura catalana.
sempre la tenien al cap. I amb això m'agradaria destacar-ne dos exemples. Una és una carta del 29 de desembre de 1959, al final d'aquesta relació epistolar. Vicenç li diu a Pla que ell, Pla, és un gran defensor de la condició humana, que en el nostre cas, diu Vicenç, és condició de catalanitat. No? Ho deixa molt clar. Uns anys abans, amb una altra carta, que està datada el 13 de març del 1954, Pla agraeix a Vicenç la seva intervenció prop de Florentino Pérez d'Envit, que era el màxim responsable de la censura en aquell moment. Li agraeix que hagi pogut passar el seu llibre Contraband. No? I li diu Pla a Vicenç: estimat Vicenç, no sé pas com agrair-vos els treballs que heu fet per salvar el meu llibre. M'heu fet un gran favor, sobretot un favor moral, de manteniment de la moral, perquè la injustícia em revolta i aquesta injustícia m'hagués portat a exilar-me definitivament. No sé com agrair-vos el que heu fet, no tinc paraules per donar-vos les gràcies, disposeu de mi. Per tant, sembla que hi ha una amistat, no? Sobretot travada, i es va veient l'evolució d'aquesta amistat, per uns interessos comuns, amb aquestes reunions que comentava Xavier Pla, al carrer Santaló de Barcelona, casa de Vicenç, o també a l'Empordà, que per cert, Pla mai se'n recorda el número del carrer Santaló, sempre li ha de recordar a Vicenç, que pensaves, s'ho t'he dit abans, no? Però bé, és part de l'encant de Josep Pla. Bé, centrant-nos pròpiament en l'edició del llibre, la voluntat ha estat polir, emmarcar uns textos, posar-los en un context, els hi hem posat una anotació que espero que sigui útil, uns apèndics amb uns documents que van molt bé perquè rimen amb la correspondència i un pròleg que ha escrit Joaquim Nadal. Bé, aquests textos també han estat posats sempre que ha convingut al costat de la feina prèvia d'altres estudiosos, no? És de justícia no recordar la feina de Josep Clara, Pere Cornellà, Francesc Marina i Antoni Simón, dels llibres de Cristina Gatell i Glòria Soler, que m'han estat molt útils també, dels llibres de Xavier Pla, òbviament, de Maria Josepa Gallofré, uns epistolaris fantàstics que m'han servit molt per provar dades, també el que edita Jaume Sobrequés, els llibres de Carles Santacanà sobre Terradelles, de Josep Maria Muñoz, de Xavier Fabrés, de Cristina Badosa, bé, molta, molta, molta bibliografia, com bé recordàvem abans, que hi ha i que ha servit doncs, perquè aquest llibre, a més del plaer de lectura que pugui suscitar en els lectors, que jo crec que realment és fantàstic de llegir, doncs també pot actuar com una baula, com una peça més en aquesta construcció o reconstrucció del pensament i la trajectòria de Pla i de Vicenç, no? O del pensament i la trajectòria de Pla a la llum de Vicenç i viceversa. Bé, pel que fa a les cartes, n'hi ha 72. Les cartes de Vicenç provenen de la col·lecció Frankel Pla, d'aquí, de la Fundació Josep Pla. Les de Pla provenen del fons Jaume Vicenç Vives, dipositat a la Universitat de Girona. I entre aquestes 72 cartes hi hem inclòs altres cartes d'altres personatges, de Josep Quintà, l'amic fidel de Josep Pla, no? De Lluïsa Sadurní també, de la seva esposa, de Florentino Pérez d'Envit, de Josep Maria Cruzet, l'editor de Selecta, de Roser Rahola i de Pere Vicenç també. Clar, això fa que la correspondència s'allargui realment més enllà de l'any 60, no? S'allarga fins al Nadal de 1966, és a dir, 6 anys després de la mort de Jaume Vicenç Vives, però ens ha semblat que d'aquesta manera, en primer lloc, es testimonia certa continuïtat en la relació de la família Vicenç en Pla i també ajuden a contextualitzar la relació entre l'historiador i l'escriptor empordanès. No? Són cartes que jo crec que apuntalen les informacions presents en la correspondència estricta entre Pla i Vicenç. A més de les cartes entre Vicenç i Pla, a l'apèndix hi hem inclòs també dues cartes més. Una és una carta d'Alfons Quintà, el fill de Josep Quintà, a Josep Pla, amb data probable d'abril de 1960. I una altra és una carta de Narcís Jordi Aragó a Josep Pla, de l'abril de 1970, que inclou una enquesta sobre Jaume Vicenç promoguda per la revista Presència. Pla no la va contestar, no la va acabar de contestar, aquesta enquesta,
però parlàvem amb en Xavier, no?, que ens semblava oportú incloure-la perquè oferia al lector doncs, unes línies inèdites que revelen, no?, l'actitud en què Pla començava a contestar aquesta pregunta. No? Que, bé, no ho revelaré, ho podeu veure aquí. També val a dir que Vicenç escriu més cartes que Pla, ell escriu 34, Pla n'escriu 22, però em sembla que quan Pla ho fa, sobretot els darrers anys d'aquesta dècada, de la dècada dels 50, ho fa més llargament. Vicenç té definitivament més bona cal·ligrafia que Pla, jo crec que tots ho sabem aquí. És un plaer llegir les cartes de Jaume Vicenç, també ho és el de Pla, però requereix una mica més d'esforç. Com deia, no? Com que són cartes d'ús privat, doncs el que hem fet és respectar la llengua dels manuscrits originals, és a dir, expressions com empleu, increventable, palanganeros. No? L'ús sistemàtic que fa Pla de les formes esprit o exilats. No? Tot això doncs, ho hem respectat, òbviament. Tant un com l'altre fan servir un estil, un to bastant directe, van bastant al gra, però potser Vicenç mostra més una voluntat d'estil. Per exemple, a la carta 45, que això és en ple juliol de 1957, Vicenç li escriu a Pla, Pla es troba a Portugal i Vicenç es troba a Roses. Li diu, la Costa Brava traspua suors en cinc idiomes i xiscla amb un xivarri manicomial. I això que jo estic en un racó gairebé desèrtic, és a Roses. Què deu ser de Tossa, Sant Feliu i de les vostres clares cales de Palafrugell? Us desitjo que aquí us trobeu amb més calma i tranquil·litat i que l'Atlàntic no s'esonteli amb les mediterrànies circes de pacotilla. Suposo que a Cascais o Estoril la gent anirà amb peus de plom i que l'aristocràcia hi farà una règia viu-viu. Bé, fixem-nos aquí, a part d'aquesta voluntat d'estil, no? A vegades el fet de parlar en clau, com comentava Xavier Pla, o còpia de metàfores, fa que el text esdevingui facetiós, potser, irònic i perfectament literari. No? Per exemple, parlen del dinasta, no? Qui serà el successor de Franco? No? Serà el fill o el pare? No? Parlen del tio Francisco, del vicealmirant, referint-se a Carrero Blanco. I, per tant, en aquest sentit, la notació no ha volgut ser exhaustiva per no entorpir gaire el text de les cartes i els documents dels apèndics, però sí que hem procurat que sigui orientativa per al lector. No? Bé, he intentat no obviar cap referència, cap personatge, cap data que pogués ser rellevant i que pogués aportar llum al que estaven dient a les cartes, però m'agradaria en aquest punt doncs, agrair els presents a la taula i especialment a Xavier Pla, que sempre que li he fet alguna pregunta, hores intempestives, i diverses preguntes, ell pacientment m'ha anat contestant i gairebé sempre amb la resposta definitiva. Per tant, moltes gràcies de nou. Aprofito també per agrair a Anna Aguiló i a Marta Vergés el seu suport amb els documents que m'han anat proveint. No? Parlaré una mica sobre els apèndics i aniré acabant. Aquests apèndics a vegades són com la resposta a una carta. És a dir, a vegades la resposta que Vicenç li formula a Pla no està en forma de carta, però sí que la trobem en forma d'article, de manuscrit, de dedicatòria a l'apèndix. Per exemple, hi ha un dels apèndics, és un manuscrit inèdit de Vicenç sobre Pla, que es diu El escritor Pla y su país, que pel que sembla havia d'anar al número que Destino va dedicar a Pla el 9 de març de 1957. I a mi personalment em plau bé aquest joc de connexions que s'estableix en aquest llibre. No? Per exemple, una carta de Cruzet a Vicenç, on li parla d'aquest homenatge, hi ha una nota al peu que remet a un comentari de Pla al seu germà Pere, on diu que és un número massa sentimental. Unes pàgines més enllà hi ha una carta de Josep Quintà a Vicenç on li diu que hem llegit el teu article i ens hagués agradat que fos aquest l'article publicat a Destino i no aquest número que ens ha semblat excessiu, no? Per exemple. Bé, una altra carta és la darrera carta de Vicenç, una carta molt interessant, del 15 d'abril de 1960, on Vicenç, entre altres coses,
se sorprèn dels dubtes expressats per Pla sobre les seves intencions i la seva orientació política. A Vicenç això li ha arribat a través de Josep Quintà. Bé, aquests dubtes es poden relacionar amb un fragment que trobem aquí també, un fragment de notes per a Sílvia, que Pla va dedicar a Vicenç arran d'una visita al Mas Pla amb la seva esposa. Aquesta carta de Vicenç de Pla, aquesta última carta que escriu dos mesos abans de morir, actua com a resum de tots els temes tractats al llarg dels 10 anys de correspondència entre Vicenç i Pla. Parlen de temes acadèmics, de temes professionals, parlen de temes polítics, de tot el que han anat parlant durant 10 anys, parlen d'amistat, parlen també, ell parla de la seva malaltia, i és una carta plena d'afirmacions rellevants, no? De frases que sintetitzen la relació i aquests interessos comuns entre Vicenç i Pla. De fet, aquesta carta és d'on prové el títol del llibre. Hi ha un moment que Vicenç diu: "Continuo creient que, malgrat els signes externs, l'hora de les decisions s'apropa. Treballar perquè arribi ben aviat és tan important ara com preparar l'equip que pugui dominar les circumstàncies." Bé, hi ha qui podria pensar que aquest títol també és pertinent a la nostra dècada, no? Al final d'aquesta dècada, però bé. Bé, jo acabo. Abans només m'agradaria destacar alguns aspectes d'aquesta edició que a mi, ja no com a editor sinó com a lector, m'interessa de llegir. Quan Pla reprèn els viatges, no? Quan Pla se'n torna a anar al Golf Pèrsic, a l'Amèrica del Sud, a l'Europa Central, com a periodista de Destino. És un moment que Néstor Luján el compara amb el millor periodista, amb el millor periodisme de Raymond Cartier o de John Gunther, no? Per exemple. Pla, des d'aquests països que ell visita, li envia cartes i postals que en alguns casos són només impressions molt sintètiques, amb una postal, però en d'altres són autèntics reportatges. Però a més, la gràcia és que tenim la reacció del receptor, la de Vicenç, sobre aquests reportatges. Per exemple, hi ha una carta que Pla escriu des de Lisboa, on fa una anàlisi política del moment, comença amb una descripció de Fàtima, comença a criticar el barroc, que ho sol fer, després insisteix que Vicenç i el seu grup hauria de llegir Oliveira Martins i Herculano i el llibre d'Alexandre Galí sobre el baró de Maldà, ho diu molt sovint això, i acaba elogiant a Salazar, no? Per exemple, amb frases molt boniques, no? Per exemple, diu: "Salazar és un geni de l'economia clàssica", i més endavant diu: "Salazar quedarà com Pombal, tot i que aquest darrer fou un home de la il·lustració i el primer defensa la llana." Un altre exemple és una carta escrita el 10 de febrer de 1958, és a la sortida de Montevideo, rumb al Brasil. Pla està viatjant cap al Brasil amb el vaixell Conte Biancamano, i aquí reflexiona sobre els exiliats, sobre els exiliats catalans a Amèrica, especialment. Ho fa arran d'un escrit d'Indalecio Prieto sobre quines són les figures més rellevants de l'exili republicà espanyol, i diu, són dos catalans, Pau Casals i Margarida Xirgo. I Pla, a partir d'aquí, comença a enumerar les eminències catalanes exiliades: Joan Coromines a Chicago, Josep Lluís Sert a Harvard, August Pissunyer i el seu tractat de fisiologia, el doctor Trueta a Oxford, Josep Carner a Brussel·les, etc, etc, etc. I li fa la següent pregunta a Vicenç: "Recordeu en efecte algun moment de la nostra història en què hagués estat possible presentar un equip semblant?" No? Sempre la paraula equip es va repetint. "Considereu que mai el nostre país, que és tan petit, hi hagués hagut tanta gent interessada en la veritat?" Bé, altres temes interessants, no? Són resseguir el neguit per l'aprovació dels llibres. No és que hagi gaudit del seu neguit, però sí que és interessant per anar reconstruint, no? Com anava evolucionant a la censura aquests llibres. I bé, també finalment els comentaris que Pla fa sobre la industrialització a Espanya. Això potser Joaquim Pla ho pot, Joaquim Nadal, perdó, ho pot comentar molt millor que no pas jo. Però és interessant perquè ell es troba al Ferrol, a punt d'agafar un vaixell cap a un altre país, i se n'adona del canvi que s'està operant, no? A Espanya també, i amb això acabaré. I li diu a Vicenç: "En aquest país la gent no pensa més que en guanyar diners i en fer-los beneir per l'església habitual.
A Galícia, la sensibilitat política és més accentuada dintre de la tonia general. Aquesta burgesia no és monàrquica. Sobre això li donaré notícies de primera mà quan ens veiem. D'alguna manera, Pla s'adona que potser hi ha poca possibilitat de ruptura amb el règim. No? Això justifica potser també la seva actitud amb Vicenç. Per què? Doncs, al seu parer, la gent té feina i la burgesia abraça el que ell en diu el nacionalisme autàrquic industrial. No? Després, la resposta de Vicenç a aquesta carta és educadíssima, com sempre, però li ve a dir, no, que millor centrar-se en Catalunya, amb el diàleg entre Catalunya i Madrid, no? Perquè l'hora de les decisions s'apropa. I amb això acabo. Moltes gràcies. Bé, que t'encarreguin un pròleg d'una feina que ja està molt feta i que està molt ben feta, com és l'edició preparada per en Guillem Molla, i que t'ho encarregui el professor Xavier Pla i que t'hi embarqui Edicions Destino i el grup 62 i que dongui el carmel de dir: vols fer un pròleg d'això que ja està a punt i que només hi falta unes paraules d'obertura? És com un regal, és a dir, que jo m'he embarcat en aquesta aventura perquè la gent que hi ha en aquesta taula m'han fet un regal impagable i em sento feliç, content d'haver-hi participat i d'haver pogut llegir de primera mà aquest conjunt de cartes de Pla i de Vicenç, que són molt, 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 molt il·lustratives de moltes coses. Però, ja que en Guillem ha fet tanta insistència en la paraula equip, vull començar pel final de tot i llegir-vos una part d'un dels apèndics, que és documentalment molt breu, telegràfic, i que té una nota de dues pàgines gairebé senceres. No llegiré tota la nota, però diu: 20 de març de 1960, configuració de l'equip del president Tarradellas. Equip: Tarradellas, aportació relativa, confederació, organització política. Ortínez, aportació relativa, burgesia industrial. Vicenç, aportació relativa, interessos clericals. Cerdà, qüestions econòmiques. I la nota comença, i només llegeixo com comença: nota manuscrita atribuïble a Josep Pla, datada el 20 de març de 1960, sobre un paper d'un hotel de Carcassona, molt abans que es firmessin contractes de futbolistes en paper d'hotel, aquestes coses ja passaven, on es configura l'equip del president Tarradellas, integrat per Manuel Ortínez, Jaume Vicenç Vives, Joan Cerdà de Xeus. A la capçalera, Hotel de la Residence, Vivent Propietaire, 26, Rue Antoine Martí, Carcassonne. El telèfon: Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, Monestir de Poblet. Aquesta nota és escrita pocs dies després d'un informe confidencial datat el 14 de març de 1960 que Tarradellas adreçà a Pla, al qual es refereix com a exdiputat a la Mancomunitat de Catalunya. I aquesta nota, que és posterior a l'informe de Pla sobre Tarradellas, explica molt bé el punt, 3 mesos abans de la mort de Jaume Vicenç Vives, el punt de maduració de la conspiració tarradellana des de l'exili, en una voluntat explícita i clara de començar a moure fils a dins. Quins fils? Ortínez, Vicenç i Cerdà. Cerdà, que havia estat, o era ja encara en aquells moments, membre del Consell del Banc d'Espanya, del servei, director del Servei d'Estudis. Vicenç, que era un catedràtic molt, molt acreditat, i Manuel Ortínez, que era un empresari que estava a cavall entre l'exili i la vida barcelonina, però que acabaria sent un personatge clau en el retorn de Tarradellas cap a Catalunya uns anys més tard. Molt bé, això vol dir que en Tarradellas començava a pensar en fer política no només des de Saint-Martin-le-Beau, sinó des de Catalunya mateix, i creia que els peons principals, o els àlfils, o els que, el que vulgueu, d'aquest tauler que havia de ser la política catalana,
eren aquests personatges. I eren personatges ben triats, i eren personatges ben pensats. I la nota és d'en Pla, i la nota és d'en Pla en relació a Tarradellas, i després d'un contacte llarg i extens d'en Tarradellas i en Pla. I això ens indica, doncs, aquest moment final, l'hora de les decisions, que va a cavall de les ultimíssimes cartes de Jaume Vicens Vives a Pla i a tanta altra gent, en la que gairebé sense saber-ho va fent com successius testaments, despedint-se de tothom, tot i que ell, senyor alcalde, gràcies per haver vingut, ell creu que sobreviurà al mal que té. Hi ha una carta en la que explica que li han fet un trau enorme en el pulmó, però que li han pogut treure tot el que li feia mal i que en 4 dies tornarà i es posarà altre cop al davant de l'editorial i treballarà intensament i tornarà a escriure, etc etc. No pot ser. 28 de juny de 1960, Jaume Vicens Vives mor. L'impacte que va produir la mort d'en Vicens a tot Catalunya va ser brutal. L'impacte que li va produir en Tarradellas va ser devastador, en el sentit de que de cop i volta li trenca les oracions d'un projecte que havia madurat. I l'impacte en Pla va ser de tal magnitud que en Pla arriba a escriure en un moment donat, diu, fins d'aquí 2 anys no podrem refer algun fil dels que teníem teixits, perquè pair la mort d'en Vicens no ho farem en 4 dies, sinó que ens costarà molt i molt. I la veritat és que la mort d'en Vicens no es veu gaire, però jo sóc molt analògic i no faig powerpoints, però això és el recordatori de la mort d'en Vicens. Preguem de tot cor a Déu per l'ànima de Jaume Vicens Vives, que morí el dia 28 de juny de 1960 després de rebre els Sants Sacraments i la benedicció apostòlica. ACS, un pare nostre al darrere i un peu d'impremta d'Oliva de Vilanova. I el funeral d'en Vicens a Roses, la fotografia no és gaire bona, però aquest cavall i aquest carro de morts avançant pels costers de Roses per anar fins al cementiri, amb molta gent de Barcelona que havia anat a acompanyar el fèretre, indicava fins a quin punt la mort de Jaume Vicens Vives havia sigut un terratrèmol. I molt pocs mesos més tard, l'exemplar està molt deteriorat, però què hi farem, és el Serra d'Or de novembre de 1960, on es fa un homenatge a Jaume Vicens Vives i on es publica la secció Espill dels dies que en Vicens feia a Serra d'Or, i hi publiquen pòstumament l'últim Espill dels dies que havia escrit, El nostre treball de cada dia, que és una mena de testament i alhora una comminació a la joventut de Catalunya a comprometre's i a embolicar-se per intentar sortir del marasme. Clar, Vicens mor en una època en la que Serra d'Or era encara només l'òrgan de la confraria de la Mare de Déu de Montserrat, que tenia com a conciliari el pare Jordi Maria Pinell, que es publicava amb llicència eclesiàstica i que s'imprimia a la impremta del monestir. I aquest número monogràfic dedicat a Vicens, perquè era un col·laborador de la revista, però en realitat, començant per Rubió i acabant per Manent i per Benet i per tanta altra gent, és un compendi de tota la intel·lectualitat catalana responent al cop duríssim que havia representat la mort de Jaume Vicens. Bé, aquest és el personatge que havia nascut 13 anys més tard que Pla i que mor 21 anys abans que Pla. Clar, en Jaume Vicens Vives va morir l'any 60 a 50 anys i havia fet tot el que havia fet. Bé, i aquest és el personatge que relaciona epistolarment i presencialment amb moltíssima intensitat
amb en Josep Pla, de fet, només durant 10 anys, de l'any 50 a l'any 60. Abans, en Pla havia parlat de Vicenç en alguns articles a Destino i Vicenç havia començat també a interessar-se per les coses que feia el senyor Pla. Però en realitat no comencen a parlar-se a molts nivells, entre altres el nivell epistolar, fins prop de l'any 50, que és quan es publica la primera carta en aquest volum. I en l'epistolari, ja ho ha dit en Guillem, insisteixen en tres coses diferents. Una, cadascú en el seu nivell, en la transmissió de la seva obra. En Pla, en uns termes que en l'epistolari Mancruzet apareixen amb una rotunditat bestial, perquè, no sé, a mi em va interessar especialment tota la correspondència sobre el Girona, en Pla distribuir el Girona a les llibreries de Girona i cobrava les vendes. I escrivien en Cruzet i deia, ei, me deus 5 pessetes, me'n deus 100, ara n'hauríem de fer 200 si reeditem aquest. En Pla era un home que calculava la transmissió de la seva obra en termes de comptabilitat analítica personal molt interessada, però alhora sabent que la seva obra tenia un valor, tenia una difusió, tenia uns lectors, ell ho diu explícitament, jo tinc uns lectors i em dec a aquests lectors i cada vegada seran més, i si ho sabés, és a dir, cada vegada en són més, però, esclar, en Pla diu, amic Vicenç, podeu intentar que em desencallin contraband, però abans han de desencallar-li Girona, que a més havia estat censurat. És a dir, diu, parla amb els teus amics i digue'ls que deixin d'emprenyar-me amb una censura estúpida, amb tota una sèrie de coses que no porten enlloc. I en Vicenç fa una cosa semblant en un altre sentit. Senyor Pla, trec notícia de Catalunya. O senyor Pla, trec l'aproximació a la història d'Espanya. O senyor Pla, li envio un llibre, de moment no faci res, però d'aquí unes setmanes li diré si em convé que m'hi dediqui un article a Destino. A petició, li deia, parli de mi per veure si venem més llibres. Per tant, en això connectaven perfectament. Per tant, en la transmissió de la seva obra i en la depuració d'una transmissió neta i clara, parlen el mateix llenguatge. Segon, comencen a parlar de que les coses no van gens bé, que això és un desastre, que el franquisme porta el país a la ruïna i que això s'ha de superar. I llavors en Vicenç, que és molt optimista, en Pla és una altra cosa, cada any arribava a Can Sobrequés i deia, Santiago, com els jueus? L'any que ve Jerusalem? L'any que ve això haurà caigut ja. I no caia mai, i naturalment Franco va viure 15 anys més que Vicenç Vives. Però en Vicenç Vives era de planta atlètica, guapo, enlluernador, i era un personatge que transmetia una energia especial, enormement seductor i un optimista radical. Doncs aquest optimista radical pren una decisió a l'any 39 que li canvia en part la vida, perquè la decisió que pren és no marxar a l'exili. Vicenç ja tenia una carrera, ja havia polemitzat amb Rovira i Virgili sobre el que havia de ser la història de Catalunya i el que no havia de ser la història de Catalunya. I era un jovenet que li havia pujat a les barbes al senyor Rovira i el Rovira s'havia, en fi, sentit molest, però havia entomat el repte i l'havia contestat i havien entrat en una polèmica. Però l'any 38 Vicenç publica, a través de la Universitat Autònoma de Barcelona, la seva tesi doctoral sobre Ferran II i la ciutat de Barcelona. I, per tant, era un home de la Universitat Autònoma, de la Universitat Republicana. Sobre Vicenç, després es va dir de tot, com explica molt bé Pere Boix i Pere, diu, sembla mentida, en Jaume Vicenç Vives, mireu com era.
que es va casar en el rectorat de la Universitat de Barcelona i el va casar el rector Bogimpera davant d'una imatge de la Venus d'Empúries. I la imatge de la Venus d'Empúries era una rèplica així petita que s'havia fet per regalar a determinada gent perquè era una troballa interessant i, per altra banda, després hi havia algun professor també molt amic d'en Vicenç, que era el doctor Pericot, que deia l'endemà en secret es va anar a casar per l'Església. Però, clar, es va casar en plena guerra civil i, per tant, no, les coses tampoc no estaven per segons què. I la veritat és que pren la decisió de tornar. Quan pren la decisió de tornar, pren també una decisió molt aviat, que és que ell farà carrera acadèmica, farà escola d'historiadors, dominarà el panorama de la historiografia espanyola a les universitats catalanes i a les universitats espanyoles, cosa que fa només a mitges perquè no té temps, i que revolucionarà els estudis històrics i que, a més, ho farà fent alhora, amb el seu cunyat, Frederic Rahola, una feina d'editor per guanyar-se la vida. I comença una hiperproducció d'atles i llibres de text, molts d'ells amb el seu amic de Girona, en Santiago Sobrequés, amb els que van guanyar-se la vida per complementar allò que representava una vida acadèmica mal pagada. I sobre això, doncs, treballen. El tercer aspecte de la correspondència entre en Pla i en Vicenç és la concreció d'aquesta politització. És a dir, això cau, això cau, això cau, molt bé, doncs què farem? I és quan comença en Pla aquí, en Vicenç a Barcelona i els amics d'en Vicenç de Barcelona venint a Can Pla o trobant-se Figueres o trobant-se Roses, diríem una conspiració de saló d'un grup selecte de 15 o 20 intel·lectuals i burgesos catalans que conspiraven de la mà i sota el padrinatge d'en Josep Pla i d'en Jaume Vicenç Vives. Però que era una conspiració interessant en la que hi havia moltíssima gent que després crearien el Cercle d'Economia, primer com a Club Comodín, i acabarien fent un tipus d'activitat que lligava, en el cas d'en Vicenç, la redescoberta del paper de la burgesia industrial catalana en el segle XIX amb un llibre que va servir simplement per obrir un nou tema, que era l'industrials i polítics, que va fer a les mitges amb la Montserrat Llorenç, però diu, ara hem d'anar per aquí. Diu, jo tanco la carpeta de l'edat mitjana, ja no hi tornaré mai més, i ara obro la carpeta del segle XIX i la carpeta del segle XX. I això en Pla li interessava moltíssim. La faceta editor i editor contemporanitzador amb la situació d'en Vicenç s'explicita d'una forma bestial amb un intent d'encarregar-li en Pla, a veure si ho trobo, perquè quan he tret el recordatori se n'ha anat al punt. Diu, encara que ningú no es senti monàrquic avui, carta de 1955, encara que ningú no es senti monàrquic avui, diu Vicenç a Pla, les consultes que vinc fent entre els elements més representatius dels diversos grups que es mouen aquí palesen que veuen la restauració monàrquica com a única possibilitat. Per tant, parla el Vicenç Editor, per tant, acceptaria tothom un llibre on es presentin els esdeveniments del regnat d'Alfons XIII i es fes una apologia discretíssima d'algun dels seus actes, sometessin les seves imbecilitats i se la tocinés de tant en tant. És un encàrrec perfecte, no? Escolta, en aquest país no hi ha ningú monàrquic, però ara ens convé una biografia d'Alfons XIII. Fes-la discreta, parla'n relativament bé, procura ometre totes les seves imbecilitats, i, però de tant en tant fot-li canya.
Bueno, el Dean Vicenç pensava en un llibre per vendre. Un llibre per vendre en un context en el que les coses que es movien era això, Estoril o Suïssa o Roma i la família monàrquica i el comte de Barcelona i els monàrquics que quedaven, inclòs algun general, que conspiraven en un intent de restaurar la monarquia en la figura de Don Joan, sense pensar en el que passaria després. Bé, doncs, aquesta és, diríem, la tessitura d'en Vicenç respecte a en Pla, dient-li, vostè que ha treballat per en Cambó, que ha fet llibres, etc., com ara la història de la República Espanyola, faci una biografia d'Alfons XIII. No sé si algun dia trobarem un primer manuscrit incipient d'aquesta biografia d'Alfons XIII, perquè, en fi, els arxius de Can Pla són una font que no s'acaba mai. Però en Vicenç, donant mostres d'aquesta intuïció editorial i política, hi ha un moment que de cop i volta descobreix una altra cosa. Descobreix els articles que en Pla va publicar en els primers números de la Revista de Catalunya en els anys 20. Sobre la burgesia catalana, sobre la pèrdua d'autoritat, sobre la classe obrera, sobre... I esclar, a l'article Catalanisme i burgesia, Pla diu, els espanyols més intel·ligents, els més revolucionaris, coneixen el mal enorme que han fet a Espanya el centralisme i la concepció unitària. Però ni entre aquests elements no es troba, encara no es troba ara, un esperit filosòfic i lliure que adopti davant Catalunya la posició que adoptaren els anglesos desinteressats davant d'Irlanda. A Espanya no hi ha ningú que comprengui el problema de Catalunya. Això per a Espanya és un símptoma fatal de debilitat intel·lectual. I després, es pregunta, interpel·la la burgesia catalana, la diu que no ha estat a l'alçada, fa una mica de Maragall d'una altra manera, com Maragall ho havia fet amb la Setmana Tràgica, dient aquesta classe social no té lideratge, no té autoritat, ha perdut tota l'autoritat, s'ha perdut en l'ambigüitat d'un catalanisme estantís, però torna enrere, torna a parlar d'Espanya i diu on és l'Espanya sana, l'Espanya en flor, l'Espanya gran? Truquen, truquen, truquen a tots quatre vents i només el silenci els respon. Curiós país aquest que es passa 20 anys madurant projectes revolucionaris i una vegada destruïda la superestructura política del país i dominats els òrgans màxims per actuar la revolució, tothom frívolament es fa enrere. És a dir, la manca d'autoritat, els intents del maurisme, el pes de la monarquia, l'endarreriment de la societat, la connivència de la burgesia amb els intents de transformar Espanya, la deriva cap a la dictadura de Primo de Rivera, dibuixen uns escenaris, dic en el pròleg, que en la dissecció de Pla adquirien uns ressons molt interessants per un Jaume Vicenç àvid de política. És a dir, que en Vicenç diu, senyor Pla, per què no fem una edició d'aquests articles l'any 55? Per què no tornem a posar damunt de la taula què ha passat en els últims 50 anys de la història d'Espanya i fem evident i evident que la classe dirigent d'aquest país no ha estat a l'alçada? Per què no ho convertim en una eina per crear una nova classe dirigent? Una interpel·lació als joves perquè prenguin el relleu i la batuta d'una situació que havia de canviar per força. Bé, en aquest sentit, tot i que en els seus orígens tant Pla com Vicenç van ser maltractats pel catalanisme més intransigent, a la vista d'aquestes cartes, Pla i Vicenç eren tan catalanistes i tan antifranquistes com el que més. I havien entès bastant bé què és el que estava passant i quines eren les escletxes per on podia passar un canvi i una modernització del país. Ara hem perdut una mica la perspectiva de tot això. I aquests llibres ajuden a entendre aquesta perspectiva.
I acabo amb això. En el llibre del Jordi Amat, on fa la biografia del Josep Benet, explica una cosa espectacular, que és que el Josep Benet un dia li diu a la seva dona: Florència, vés a comprar 50 metres de roba vermella. Florència va sortir, va anar a la merceria de la cantonada, va comprar 50 metres de roba vermella i va tornar cap a casa. Al cap d'un mes, en Benet li diu: Florència, vés a comprar 100 metres de roba groga. Diu: i ara fes una gran senyera, quan va tornar amb el... que és la senyera que es va desplegar des de Sant Jeroni l'any 47 en les festes d'entronització de la Mare Déu de Montserrat, en un primer acte promogut en part pel franquisme i una primera acció clandestina del catalanisme que volia treure el nas i que deia: de quina manera començarem a afeblir la dictadura, com farem que comencin a aflorar les contradiccions. Uns ho feien així, els altres ho feien a la vaga de tramvies el 1951 a Barcelona. I això va durar molts anys. I aquesta lluita va comportar bastants morts, bastants empresonats, moltes tortures i una situació brutal. I és en aquest context que hem d'entendre quina política i quina literatura i quina història feien Jaume Vicens Vives i Josep Pla. I jo crec que això és el que ens ajuda a entendre bé que la història no permet ucronies, no podem projectar el present cap al passat, perquè allò que es feia era molt més elemental que això, allò que s'està fent ara. I en canvi era, en molts aspectes, Déu me'n guarda establir cap matí respecte a la presó, per exemple, no? Però en molts aspectes era molt més irrisori el que es feia i infinitament més perillós. És dramàtic. Perquè si no entenem això, no entenem el sentit, l'abast i la dimensió de la lluita contra el franquisme, de la lluita per les llibertats i de la situació que vivim ara amb privació de llibertat per una sèrie de gent. Però ho hem d'entendre tot, perquè si no equivocarem el diagnòstic i aquests ara s'estarien estirant els cabells si veiessin on som. En fi, el llibre és apassionant i jo m'ho he passat molt bé i públicament dono les gràcies pel regal que m'heu fet. Repeteixo l'agraïment per la confabulació de la Fundació Josep Pla, de Grup Destino Edicions 62, de la càtedra Josep Pla, de la bona mà i l'erudició de Guillem Moll i de l'excel·lent pròleg de Quim Nadal, i espero que sigui per molts anys que continuem tenint nous textos i sobretot textos com aquest en el que avui podem donar aquesta mirada que ens comentava en Guillem i que ens comentava en Quim Nadal, que ens donin noves perspectives sobre el que estem vivint nosaltres. Diuen que en el paper de carta que tenia Jaume Vicens Vives hi havia el logo, l'imatge d'una au fènix renaixent de les seves cendres i que la llegenda deia «super adversa augeri», és a dir, en l'adversitat aixeca't, supera't, no? Sobreposa't. Doncs això mateix és el repte col·lectiu que tenim tots plegats. Moltíssimes gràcies.